Joan Lluís Bozzo dona les darreres indicacions als actors abans de començar l'escena que han d'interpretar en el càsting on participen. Aspiren a formar part de Maricel, el musical més emblemàtic de Degoll de Gom, que torna amb una nova producció per celebrar els 40 anys de vida de la companyia. Es calcula que 25 anys són una vida per un espectacle teatral, és la vida que té, però sortosament hi ha alguns espectacles en els quals això no passa, no? I aleshores van resistint bé el pas del temps. I en aquest sentit tenim la seguretat que Maricel és un espectacle que resisteix aquest pas de aquest salt de generacions. Dels 800 actors i actrius que van voler optar a entrar en el nou muntatge, ja només en queden uns 80, triats per currículum primer i posteriorment havent superat una primera prova. Tot plegat en un procés de càsting que vol veure el millor de cada aspirant. És un càsting tranquil. No estàs als típics càstings que hi ha 300 persones davant teu, estàs esperant 5 hores, vull dir, ho han aconseguit, fer-ho a poc a poc i una mica així, un després de l'altre. Busquem sobretot gent bona, gent que tingui també molta il·lusió. A la gent li agrada treballar, però si a sobre és aquella cosa que de petit havia vist això i s'havia emocionat i s'havia tornat boig, això també fa que t'agradi molt més. Vaig veure la segona versió un cop, una vegada, en directe, i he vist bastantes vegades la primera, la de l'Àngels. Musicalment em crida molt l'atenció, m'agrada, no ho sé, hi ha projectes en els que connectes i en els que no, amb aquest connecto. Per mi és això, no? Algo que he vist els vídeos, et saps algunes cançons. És el musical català per referència, tots els hem vist de petits, quan es va fer ara fa 10 anys també vam anar-hi tots a veure'l. Bueno, és una referència. En aquest nou muntatge no només es busca saba nova, sinó que s'innovarà a nivell tècnic i de producció d'efectes. L'objectiu és repetir l'èxit de les obres que van protagonitzar el 1988 Àngels Gunyalons i Carlos Gramaje i el 2004 Helena Gadel i el mateix actor, i que van sumar el milió d'espectadors. Ara, el 2014, el vaixell del Said i la Blanca tornarà a inflar les veles. Salparà el proper mes de setembre pels vols de les festes de la Mercè al Teatre Victòria. Per retrobar l'amor de Blanca i respirar amb el teu alè.